benvinguts a una nova edició del Parla l'Alcalde, el darrer abans de començar les vacances d'estiu. I per això nosaltres saludem ja l'alcalde de Premià de Mar, Rafa Navarro. Com estàs? Bon dia, benvingut. Bon dia, molt bé. Preparat per les vacances, l'alcalde mai descansa. Jo crec que intentarem fer vacances, però les vacances sempre són amb el mòbil i amb l'ordinador portàtil. I a més, el que ha passat en els darrers estius ens ho confirma, que sempre al final s'ha d'estar sempre a la guai de tot. Sí, però a mi no em preocupa gaire. Soc autònom de fa molts anys i sé el que és estar sempre alerta pel que pugui passar. Per tant, no serà una novetat. De fet, fèiem aquesta referència i també a les teves xarxes socials, on, per cert, ets molt actiu. Demanaves seny, perquè sembla que amb el bon temps a poc a poc ens anem relaxant. El fet de no tenir que fer servir la mascareta en tot moment i en l'exterior, doncs, no haver-la de portar, a no ser que estiguem grans aglomeracions, demanaves a la gent que siguem precisos, que siguem concrets i que anem amb compte, oi? Sí, de fet, ahir ja s'especulava amb la possibilitat d'una cinquena onada. I no ho dèiem nosaltres, ho deien després d'haver fet aquesta crida al seny. Jo crec que hem fet un recorregut brutal de privar-nos de moltes llibertats, de fer cas i tenir fe amb les directrius que ens marcaven, encara que algunes no les entenguéssim, i sóc el primer. I ara que sembla que estem veient la recta final de la superació d'aquesta pandèmia, hauríem d'intentar fer un esforç. I sí que costa molt, portar mascareta quan fa calor, intentar apropar-nos i recuperar aquelles abraçades que no hem fet durant tot l'any, i a l'estiu doncs, volem anar de festa, volem sopar fins moltes hores, fins altes hores de la matinada. Hauríem d'intentar fer aquest petit sobreesforç per superar definitivament aquesta pandèmia. Tenim els indicadors Covid que situen a la nostra població ara mateix dins el radi més alt del país. Per tant, hem d'anar en compte, malgrat aquesta vacuna, que cada cop doncs, hi ha més persones que estan vacunades. Per cert, tu ja has acabat, no?, amb totes les fases de vacunació. Jo dilluns em van posar la segona dosi i, a més, ahir vam aconseguir hora per vacunar per primera dosi les meves filles, amb 16 i 20 anys. Per tant, sí, estem intentant fer els deures tan ràpid com ens deixen. Molt bé. Parlant d'aquesta vacunació que va arribant a poc a poc doncs, als diferents apartats de les famílies, tenim la Festa Major a tocar, comença la propera setmana. Una Festa Major que també ens agradaria que ens expliquessis com s'ha passat, com s'ha pensat i com s'ha configurat, tenint en compte que encara tenim la pandèmia molt present. Mira, el primer que haig de dir, i ho haig de fer públic perquè és així, és felicitar d'una manera brutal a la regidoria de festes de l'Ajuntament de Premià de Mar, perquè només qui està dins sap el que significa muntar una festa major de la manera com estem vivint aquests dies. Fa 3 mesos, si ens haguessin dit que podríem muntar la festa major que tindrem a partir d'uns dies, era un somni, era una quimera. Ens hem hagut de preveure plans A, plans B i plans C. I, de fet, a hores d'ara, encara s'està treballant per intentar ampliar aforaments ajustant-nos al màxim al Procicat. Per tant, el primer, una felicitació absoluta i molt honesta per als treballadors i treballadores de la regidoria de festes, que en part són també la regidoria de cultura. A partir d'aquí, la pena és que, evidentment, hem de complir la llei, hem de complir el seny, no? hem de ser assenyats. I, per tant, totes les activitats han de tenir uns aforaments limitats. Quan es parla d'un aforament limitat, per lògica pura, no hi cap tothom. I quan no hi cap tothom, s'ha de buscar una fórmula perquè sigui un sistema el més just possible. Nosaltres hem optat perquè les entrades siguin de lliure accés. En altres pobles han posat uns preus simbòlics. Nosaltres hem preferit de lliure accés i el primer que arriba, el primer que les té. Evidentment, això generarà doncs, disconformitats, protestes, però hem arribat a un punt en el que per gestionar aquesta pandèmia, la Festa Major, hem de recordar que es fa en temps de pandèmia, encara es fa en temps de pandèmia, hem de prendre decisions. Decisions que moltes vegades no són les òptimes i segurament es podrien millorar, però les hem de prendre. I les hem de prendre ja i, insisteixo, malgrat que hi pugui haver protestes, malgrat que hi pugui haver incomprensió, sempre el primer principi d'aquest govern municipal és el principi de prudència i respecte absolut per la norma per tal de poder vèncer la pandèmia. I si a més ens podem permetre el luxe de passar-ho bé, que ens ho mereixem, encara millor. De fet, l'alcalde va ser molt clar a l'anterior parlar d'alcalde, va dir que no series l'alcalde doncs, que faria actes massius, perquè no és el moment de fer-ho, malgrat això ens portés a renunciar una mica a la identitat de la Festa Major del nostre municipi. Sí, de fet, jo crec que a ningú se li escapa que nosaltres seríem els primers en voler fer la Festa Major tal com es feia fa 2 anys. És que no es pot fer. Clar. No és que no vulguem fer-la, és que hi ha una cosa que és molt clara. No és que no vulguem fer-la, és que no es pot fer. I és molt fàcil des de la barrera dir és que s'hauria de fer, és que hauria d'haver fet, és que ho he fet malament. Qui
seria capaç de seure on estic assegut jo ara i signar una autorització perquè vinguin 4.000 persones o 5.000 persones a la platja de Premià una nit d'estiu amb un índex de rebrot de pandèmia com el que tenim. Recuperem, això sí, la fira d'atraccions. De fet, aquest mateix cap de setmana ja estarà en marxa i qui ha pogut passar per aquella zona doncs, ja ha vist que es van muntant a poc aquestes atraccions. Entenc també, respectant aquestes mesures de seguretat i amb un aforament també limitat, oi? Sí, amb el Gremi de Firaires hi hem parlat des de fa moltes setmanes i s'han dut a terme doncs, aquestes converses, primer per buscar una ubicació especial, diferent, no? al solar de Metal·logènia, que compleixi totes les mesures d'accés i control exigides pel Procicat, i bé, crec que els firaires estan contents d'aquest emplaçament, crec que els veïns també estan contents d'aquest emplaçament i crec que podrem garantir la seguretat i la diversió a la vegada amb aquesta fira d'atraccions, que al final acaba sent també una de les il·lusions dels més petits. No? Mm-hmm. Parlàvem de seguretat i de passar-ho bé, però sempre amb prudència. De nou s'han habilitat els punts liles i també un recorregut recomanat, que no segur, perquè segur hauria de ser tots els recorreguts, però sí que s'ha decidit doncs, crear aquests punts liles que també s'establiran en els diferents, les diferents localitzacions on es celebrarà aquesta festa major d'enguany. Sí, de fet, els punts liles ja era un costum dels últims anys, per tant, mantenir aquests punts liles, perquè creiem que la nostra feina en aquest sentit ha de ser molt intensa i molt visible, mai millor dit. I després sí que ja hem fet aquest recorregut recomanat, perquè entenem que tenint el pol d'atracció a la Fira, a la Metal·logènia i al Palmar com un dels parcs de referència per fer les activitats, hi haurà, i l'estació pel mig, doncs hi haurà molt de flux de persones no?, per aquella zona, i hem pensat que podria ser interessant doncs, que la gent sapigués que hi haurà un especial control. I amb això no vol dir que hi haurà descontrol a la resta del poble, és a dir, que el poble estarà vigilat com està sempre, però venint-nos a Canellar hi haurà un especial focus d'atenció de festa major, doncs hem preferit doncs, marcar-lo amb un mapa específic al programa. Hem parlat de la festa major, segurament doncs, de la part més divertida que ens fan els propers dies. Hem de parlar del pressupost, també, aquest pressupost que en parlàvem just fa un mes, il·lusió perquè es podien desencallar alguns projectes que estaven aturats. Quin balanç en fas d'aquest primer mes i què és allò a grans trets? Ja sé que a vegades se van amb molta precisió, però que ja ha pogut començar a funcionar. Bé, hi ha moltes coses que han començat a funcionar. De fet, el pressupost s'aprova, també perquè la gent ho tingui clar, s'aprova a l'últim ple municipal, però el pressupost ha de passar un temps d'exposició pública on tothom pot fer al·legacions, i aquest termini es va exaurir fa dos dies. A partir d'aquí s'ha d'executar el pressupost, i el pressupost serà executable a partir de la setmana que ve. És a dir, a nivell tècnic, el pressupost, tocar els diners del nou pressupost 2021 es pot fer a partir de la setmana de festa major. En el ple de juliol ja anuncio que portarem a aprovació moltes actuacions que deriven de tenir pressupost. Accions que tenen a veure, doncs, per exemple, amb encàrrecs de gestió per nous serveis a l'Ajuntament de Premià de Mar, a través de l'empresa pública, o el famós retorn de les inversions que reclamàvem des de feia tant de temps i que hem d'activar-ho el més aviat possible perquè aquestes inversions, aquests arranjaments de carrers, per exemple, es comencin a veure, es comencin a visualitzar abans que acabi l'any 2021. D'acord. Aquest pressupost que, recordem, es va aprovar també perquè el grup municipal de Ciutadans doncs, els va recolzar amb aquest segell taronja que van denominar ells en algunes d'aquestes actuacions. Hi ha alguns, de fet, Esquerra, que han acusat a l'equip de govern doncs, d'estar fent un govern de facto, no? amb el suport, amb la complicitat de Ciutadans. Ho hauríem d'entendre així i també es deriva d'això aquest nou càrrec de confiança que, de fet, va aparèixer també en el darrer ple i també a les xarxes socials en els últims dies. Quin és l'acord que hi ha ara mateix amb Ciutadans i no sé si es contempla anar més allà inclús que passessin a formar part de l'equip de govern. Jo crec que cal precisar les coses i cal explicar-les molt bé. Jo crec que m'he cansat d'explicar-les com són. Després hi ha la voluntat de tergiversar-les i convertir-les en defectes, les virtuts, convertir-les en defectes. Tornaré a explicar una altra vegada i a risc de que no se m'entengui o que se m'interpreti, perquè aquestes coses jo puc entendre que hi hagi qui no acabi d'entendre. Com és en format podcast, sí, es pot tornar a escoltar després. Per això, poden rebobinar i tornar-ho a sentir, perquè jo sempre dic el mateix, i a més em dedico a la comunicació, difícilment canvio la versió. Explico exactament el mateix que he explicat personalment a cadascuna de les formacions polítiques, he explicat en ple municipal, he explicat en intervencions públiques, he explicat a tot aquell que m'ha volgut escoltar. Nosaltres vam obrir negociacions amb totes les formacions polítiques, per igual, amb una llibreta en blanc, amb totes. I cadascuna d'elles, amb una llibreta en blanc. Volem aprovar pressupostos. Què voleu vosaltres? I cadascuna d'aquestes formacions va fer una llista.
d'aquesta llista, unes més extenses, altres menys extenses, unes més ambicioses, altres més ambicioses, nosaltres vam negociar, perquè una negociació és això sí, això no, això potser, això hem de reformular, i això va passar amb totes i cadascuna de les formacions. I amb totes i cadascuna de les formacions es van, al final, acceptar dins del pressupost, de la proposta de pressupost, una sèrie de propostes. A Ciutadans, per exemple, una de les seves propostes, que està publicada molt abans, dies abans de que hi hagi el ple extraordinari, demana poder tenir un professional que es dediqui a ajudar a la gestió econòmica, a la transparència econòmica. La cosa ens sembla molt bé, però ens sembla igual de bé que quan, no sé, el grup de la Crida demana més personal a habitatge i ho acceptem, o el grup d'Esquerra Republicana demana, per exemple, que posem 60.000 euros per un projecte de Museu del Mar que no sabem què és i els hi diem que no. Clar. És exactament el mateix. La llista no la vam condicionar nosaltres. La llista de les peticions la va fer cadascuna dels partits. Per tant, quan arribem al ple extraordinari, també és una cosa que hem de recordar. El pressupost s'aprova amb el vot a favor de Ciutadans i l'abstenció d'Esquerra Republicana. És a dir, sense el vot a favor de Ciutadans, el pressupost també s'hagués aprovat. Això ara costa molt poc criticar, però s'han de saber fer números. Comptar amb l'abstenció, insisteixo, d'Esquerra Republicana, el pressupost s'hagués aprovat. Amb el vot a favor de Ciutadans, el pressupost també s'aprova. I la decisió d'aixecar la mà de Ciutadans no està condicionada per cap pacte de govern. D'acord. Titular, no està condicionada per cap pacte de govern. És el fruit d'una negociació, igual que hem fet amb Esquerra, igual que hem fet amb Podem, igual que hem fet amb la Crida. I després, cadascuna d'aquestes formacions ha decidit aixecar la mà o no en el moment d'aprovar pressupostos. No hi ha més. Ara, hi ha qui vol buscar els teus pos al gat, cap problema, però l'únic que han de fer és agafar aquestes declaracions, rebobinar, com tu deies, i tornar-les a posar, perquè és aquesta l'única veritat, que a més sap perfectament perquè tothom ha estat involucrat en aquestes negociacions. Parlàvem d'aquestes negociacions, d'aquest pressupost que, com bé deies, començarà a rodar a partir de la setmana de la Festa Major, però també és cert que ja s'està pensant en el següent pressupost, perquè no pot pagar aquesta maquinària. Amb la situació actual que tenim, de nou entenc que es tornarà a obrir aquesta llibreta en blanc i es tornarà a negociar amb tots els partits que tenen representació al plenari. Sí, de fet ja no serà una llibreta en blanc, perquè jo crec que si alguna cosa ha servit aquest procés és per establir relacions, encara que no haguem arribat a acords amb certs partits polítics, però sí que tenim ja una llista. Coneixem les preferències d'uns, les preferències dels altres, les prioritats d'uns, les prioritats d'altres, i fins i tot hem parlat en clau futur amb moltes d'aquestes formacions de què volem fer a l'any 2022. I ja ho dic aquí, perquè si no semblarà que això ha sortit del cel. Amb totes les formacions polítiques hem dit que ara mateix, el 2021, l'expropiació de Can Sant Pere no tocava, però que molt probablement hem de començar a fer números ja perquè sigui efectiva el 2022, perquè ens toca, perquè el 2023 se'ns acaba el termini per poder fer aquesta expropiació. I ahir estem treballant amb això. Dic, perquè després, quan això passi, hi hauran 50.000 persones que es voldran apuntar al tanto, però això ho hem dit ja nosaltres amb les negociacions. O també hem parlat, malgrat les mocions interessades que es fan al respecte, que aquest any la segona escola Bressol no tocava per diferents motius. Primer, perquè tenim per davant l'escola Mar Nova, que per nosaltres és una prioritat a nivell d'ensenyament, i després perquè les dades de preinscripció d'infants a Premià ens diuen que la davallada de la natalitat és molt gran, i potser resulta que és un luxe el que abans era una necessitat, i ho hem de mirar molt bé. Per tant, totes aquestes coses de futur ja estan parlant-se. No obrirem una llibreta en blanc, sinó que agafarem la llibreta que vam obrir fa uns mesos i continuarem, espero, parlant amb tothom. Parlàvem al principi també de com a poc a poc anem fent passos per deixar enrere aquesta pandèmia, però també hi ha un sector molt important que és l'economia local i que també d'alguna manera aquests dies parlava també el primer tinent d'alcalde David Gutiérrez sobre aquests ajuts, aquestes ajuts municipals que estan fent als autònoms i a les empreses premianenques, aquesta línia de subvencions que té un valor de 180.000 euros. Com estan funcionant en aquestes darreres setmanes i encara està el plaç obert perquè la gent hi pugui seguir participant? Bueno, jo aprofito aquesta pregunta per fer una crida a tothom que compleixi aquests paràmetres, gent que establiments amb terrasses, comerços, ajuts a la digitalització, etc., perquè tenen fins al 7 de juliol per poder tramitar aquests ajuts. Ara mateix estem amb un grau de recepció de sol·licituds prou elevat
com per pensar, s'han de revisar totes aquestes sol·licituds, però com per pensar que aquests 180.000 euros de línia de subvenció seran, si no exauritza totalment, es exauritza en una gran part. Hem fet tot el possible, i el David Gutiérrez ja ho explicava, per simplificar els tràmits, perquè la gent no s'ofegui amb la burocràcia i pugui accedir. Però encara queda fons. Per tant, fins al 7 de juliol, insisteixo, hi ha temps perquè pràcticament qualsevol comerç, diria, o autònom, o empresa mitjana, petita, Premià de Mar, segur que té, que pot justificar la tramitació d'aquest tipus d'ajut si entrega la documentació abans del 7 de juliol. Dins del termini, suposo que també aquest porta a porta i que ens explicava el regidor David Gutiérrez que heu fet per animar, no?, engrescar aquests empresaris a participar-hi, també us ha servit per prendre una mica el pols de com estan d'alguna manera començant a sortir d'aquest pou per tirar endavant. I de fet aquesta setmana coneixíem aquest conveni que s'ha signat entre l'Ajuntament de Premià de Mar i també Pimec Maresme per d'alguna manera ajudar també a modernitzar, no només en el sector econòmic, sinó també en la fórmula que fan servir aquests negocis per tirar endavant, no? En què consisteix aquest conveni que heu signat? Bé, el conveni, de fet, és una renovació, La col·laboració amb Pimec ja ve de fa temps, d'anys enrere, i el que contribueixen i ens col·laboren amb nosaltres és a donar formació i noves perspectives, com tu deies, al teixit comercial i empresarial de Premià de Mar. Per tant, el que fem és recolzar-nos amb una patronal de la petita i mitjana empresa, perquè amb la seva saviesa i els seus recursos puguin també aportar formació específica al nostre teixit empresarial. Que és molt necessari, de fet ho estem veient també en el sector digital, no? Que segurament abans de la pandèmia encara hi havia alguns comerciants que ho veien lluny o que s'allunyava potser del seu negoci, però ara això ens ha servit també per veure que cal estar present a les xarxes socials i tenir també aquest teixit comercial a la xarxa. Sí, jo crec que cal fer, aquí se'm ve la part meva professional, i deixo de ser alcalde, però crec que els comerciants haurien d'entendre que estar a la xarxa no vol dir només vendre online. Encara que no venguis online i tinguis una botiga física petita, la teva presència a la xarxa és molt important perquè et posiciona. És a dir, al final la gent el que acaba fent, abans buscava les pàgines grogues, ara busca a Google. L'adreça, el telèfon... L'adreça, el telèfon, les hores d'obertura... Totes aquestes dades han d'estar ben trobables a la xarxa, no? Per tant, és molt important que la gent prengui consciència que encara que el seu objectiu no sigui vendre en línia, la seva presència en línia és primordial perquè és la primera línia d'accés a la informació que té ara mateix el ciutadà mitjà a tot el món. Molt bé. Parlem també d'educació. Acabat el curs, estem en els dies que ja, com a pare també ho sabràs, van a recollir les notes, es graduen els fills, que per cert, molta celebració a casa teva, no?, perquè ha sortit tot molt correcte, ha anat molt bé. Quina valoració fas del final d'aquest curs, que també, com dèiem, els professionals del sector d'educació, per una banda, amb la part educativa, però també amb totes aquestes restriccions que han hagut de treballar encara amb la pandèmia molt present a les aules. Quina valoració fas d'aquest curs? Mira, jo, sense por a equivocar-me perquè ho he viscut com a professor aquest any també, crec que, sens dubte, ha estat el curs més complicat de la història dels que estem treballant en actiu. Ha estat un curs molt difícil. Molt difícil perquè s'ha hagut de gestionar no només la pandèmia, sinó ja la frustració derivada de la pandèmia. Portem molt de temps amb els joves, amb els nens i nenes, privats de la seva vida habitual. És a dir, si ens haguessin dit fa 10 anys que seria normal tenir grups bombolla, no poder abraçar el company, no poder jugar segons quines coses, portar mascareta, no ens haguéssim cregut, no? I els joves han aguantat com campions, tot i que, lògicament, han acabat el curs cremats. Jo dono classe a alumnes universitaris que, per exemple, alumnes de segon van entrar a primer de carrera el mes de febrer, ja se'ls van confinar i han acabat segon sense pràcticament tenir vida social, la vida social que implica tenir 19 o 20 anys. La meva filla té 20 anys i està vivint això, no? Per tant, el primer que haig de fer és felicitar a tota la comunitat educativa perquè realment, a més ho he viscut, ha estat un sobreesforç absolutament brutal. Gestionar la pandèmia i gestionar els efectes col·laterals de la pandèmia que han estat molt durs, són molt durs i segurament continuaran sent molt durs en els pocs 6 mesos. Em parlava, de fet, Salva Redon, el director de l'Institut, que es felicitava fa uns dies aquí a Ràdio Premià de Mar del 100% d'aprovats que havien tingut a la selectivitat els alumnes premianencs. Sí, la veritat és que aquestes xifres ens congratulen, ens fan pensar que sobretot aquí hi ha una feina molt gran dels docents d'adaptar-se a les noves circumstàncies, a les noves tecnologies, i també hi ha un sobreesforç important tant dels joves, en aquest cas, que han fet la selectivitat, i també de les famílies que hi estan al darrere per donar-hi suport, perquè
i ho dic per experiència, lidiar amb adolescents en temps de pandèmia també és complicat, i mantenir la seva motivació i el seu grau d'implicació amb els estudis també. Parlàvem ara dels més grans que ja feien la selectivitat per passar a estudis superiors. Al principi feia referència d'aquesta segona escola a Bressol que va coincidir que no era el moment de fer-ho, però sí que es va proposar la idea de que s'adquirissin unes places prestades de l'escola Bressol de Premià de Dalt. No sé com han acabat aquestes negociacions. Sé que l'última informació era que estàveu esperant a saber com anaven les preinscripcions i a partir d'aquí començar a moure fitxes, però com van aquestes negociacions amb el municipi? Doncs mira, jo el que puc dir és que la setmana passada la regidora d'Ensenyament, l'Elisenda Busquets, va estar reunida amb la regidora i crec que la directora de l'escola Bressol de Premià de Dalt, l'escola Bressol que està al barri de Santa Maria Santana Tió, per avaluar primer quin número de places havien quedat alliberades o s'havien cobert amb alumnes de Premià de Dalt i de quina manera poder treballar per això. Nosaltres diem agermanar o diem mancomunar, però realment hem de trobar la fórmula, no? Perquè és un terreny inexplorat. No sé si per sort o per desgràcia la col·laboració entre els dos premiats no ha estat una cosa habitual i crec que ara també amb la bona sintonia que tenim també amb l'alcalde Triador farà que puguem explorar aquestes vies. No són fàcils a l'hora de començar a explorar-les, però crec que ens acabarem entenent. Però de moment el que podem dir, o fins a on podem dir, és que ja tenim les dades de prescripció, lògicament, i d'inscripció, i per tant ara és quan podem fer números reals de places, aportacions econòmiques, sistemes de mancomunat, és a dir, estructurar una possible col·laboració. Tenim encara present aquest mes tan difícil que va passar a l'escola Montserrat, quan van patir el robatori d'aquests ordinadors. Quines mesures s'han adoptat per evitar aquests furts? És veritat que ens vau recordar, tant tu com també la regidora, que no hi ha 100% competència de l'Ajuntament, però com es troba ara mateix aquest tema? Bé, jo haig de puntualitzar primer de tot que la seguretat dels centres públics és competència de l'Ajuntament. D'acord. Jo sempre he dit que no ens hem d'amagar de les coses. Que l'escola Montserrat ha patit un parell de robatoris en els últims mesos, diria fins i tot, i sempre hem aportat immediatament solucions als robatoris. Posant tanques, revisant alarmes, augmentant les rondes de patrulla a la policia, obrint els patis, que sembla un contrasentit, però obrint els patis amb vigilant, evidentment, ja no tens segons quin tipus de vandalisme. És a dir, sempre hem estat reactius. Ara el que ens tocava era ser proactius. I ser proactiu significa, instal·lar alarmes. Alarmes ja en tenia. La gent ja comença a dir, no, és que no hi havia alarmes. Alarmes hi havia, però no estaven connectades amb la policia. Ara ja tenim desbloquejat, amb el nou pressupost, l'actuació immediata. De fet, crec que vaig signar ahir o menys d'ahir la reserva de crèdit, diguem, per poder fer aquesta actuació d'instal·lar les noves alarmes connectades a la policia, que després es faran extensives a tots els centres escolars públics de Premià de Mar. I, de fet, també tenim ja el pressupost per executar un aixecament de tanques i posar tanques tipus ballesta a les portes que puguin ser de més fàcil accés a l'escola. Això, més el retorn dels patis oberts, que esperem que es pugui fer efectiu ja a partir dels pròxims mesos, esperem que sigui prou mesures de seguretat per contenir aquesta no allau, però sí aquesta sèrie repetida de malauradament, problemes en allà. El que sí que s'ha de dir també és que el regidor Subirà va dir en un moment a la ràdio que hi havia una corresponsabilitat de la Generalitat, que se'ns ha dit que no és així, i sí, és així. De fet, haig de dir públicament que nosaltres com a Ajuntament tenim subscrita una pòlissa pel contingut de l'escola, tot i que no és necessària, i que estem executant aquesta pòlissa per restablir els ordinadors. I ho està fent l'Ajuntament de Premià de Mar, malgrat que és la Generalitat la que es va posar en contacte dos dies després de nosaltres per demanar les dades per restablir-los ells. I vam dir, no cal, ja fem nosaltres, cap problema. Ho dic perquè es diu, depèn de qui diu, que això no és així. Això és així i l'escola també ho podria confirmar, però que nosaltres ho assumim. La seguretat és cosa de l'Ajuntament, el manteniment és cosa de l'Ajuntament i quan passen aquestes coses, la culpa és de l'Ajuntament. Molt bé. Així de clar. Per acabar aquest recorregut per les escoles, tenim l'escola Mar Nova que es prepara ja per fer aquest salt amb aquest edifici. Dies enrere visitàveu també un centre similar a Santa Susanna. Quines conclusions en traieu i què es pot copiar o emmirallar amb aquest projecte que guarda moltes similituds amb l'escola Mar Nova? La visita a l'escola de Santa Susanna, de fet és l'Institut d'Escola de Santa Susanna, ens la va recomanar el director de Serveis Territorials de l'Ensenyament, del Maresme, de la Generalitat, el Maresme,
perquè és un exemple a seguir. És un exemple a seguir no només per l'edifici en si, que és el primer que es veu, i el sistema constructiu, sinó també la manera com s'ha gestionat el projecte. Perquè la gran dificultat de construir l'escola, a banda de tenir els diners per fer-lo, que ara, afortunadament, crec que anem per la bona via, crec no, anem per la bona via, és també com gestionar la tramitació d'aquest projecte. Per poder guanyar-li temps al temps. Una construcció habitual d'una escola, igual ens anem a 2 o 3 anys. Uh-huh. Nosaltres volem escurçar al màxim aquests terminis, i l'Escola Santa Susana és un bon exemple de com un projecte que havia de durar 2 o 3 anys es va aconseguir escurçar 1 any. Perquè internament, a nivell de contractació, a nivell de gestió interna de l'Ajuntament, doncs es van fer una sèrie de coses ben fetes. Aleshores, no només vam anar nosaltres a visitar l'escola amb gent de l'AFA de la Mar Nova, sinó que és que, a més, la nostra cap de contractació està en contacte amb la seva cap de contractació, els nostres serveis territorials estan en contacte amb els seus serveis territorials, i el que volem una mica és emular tot el procediment, perquè va ser molt ràpid, va ser molt transparent i va donar resposta real a les necessitats que tenia aquell municipi amb aquell centre, no? Mm-hmm. Això és el que volem, emmirallar-nos amb ells perquè és un cas d'èxit. Doncs que s'intentarà lògicament copiar i fer aquest emmirallament. Alcalde, hem de parlar també de la Revetlla de Sant Joan, l'hem deixat enrere, havien també molts dubtes de com s'acabaria celebrant també amb aquesta obertura de les platges, del seny que aplicaria la població, i ha funcionat. La veritat és que sí, estem contents d'haver pres la decisió. És el mateix que dèiem abans del Festa Major. De vegades hem de prendre decisions i no sabem si són les millors o són les pitjors. En aquest cas, el que vam fer va ser intentar posar-nos d'acord amb la resta de municipis, i vam decidir que tancar les platges era tècnicament impossible, que generaria més refús i més confrontació que una altra cosa, i vam preferir, doncs, que en cas de que hi haguessin grups que volguessin celebrar més enllà de la normativa, uh-huh, la Revetlla de Sant Joan, molt millor fer-ho a la platja que no que fer-ho a llocs habitats, no? O més habitats. I la veritat és que la nit es va desenvolupar sense incidències. De fet, la policia de Premià va haver d'assistir amb una policia veïna per algunes incidències a pobles veïns, i nosaltres acabem molt contents perquè no va haver problemes. Uh-huh. I això sempre és un motiu de satisfacció. Sí. Doncs ho celebrem. Molt a prop d'aquesta platja, el passat dilluns es va celebrar aquest dia de l'orgull del col·lectiu LGTBI i Q i més, que ho diguem tot, i a més va acompanyar també, doncs, aquest cicle de cinema, l'obra de teatre que també podem veure aquest mateix cap de setmana, aquest manifest en el qual, doncs, va haver representació de gairebé tots els partits polítics, amb l'ausència, d'això es pot comprovar la fotografia d'algun representant d'Esquerra Republicana. No sé si a vosaltres, com a equip de govern o com a ajuntament, es va excusar aquesta falta d'algun representant o no estava previst que hi participessin. No, nosaltres als actes es convida a uh-huh tothom, lògicament. Jo, això és en tot cas, jo aquí no hi vull entrar, això li hauries de preguntar a Esquerra Republicana. Molt bé, doncs farem la pregunta aquesta sí. propera setmana uh-huh també perquè ho expliquin. També aquest Dia de l'Orgull, com bé diem, i que ens cansem de dir que no és només un dia, sinó que s'ha de traslladar amb la resta d'anys, també s'ha fet visible amb aquests bancs, aquests passos de vianants, aquestes senyals que es van veient en el municipi, criticades també per una part de la població, perquè no entenen, doncs, que d'alguna manera es faci aquesta visibilització, no?, en el mobiliari urbà. Què diries? Jo crec que les crítiques, no sé si estem referint a les crítiques de les xarxes, d'entrada uh-huh són relatives, les crítiques de les xarxes. Vull dir que tampoc hi facis gaire cas a totes les crítiques, algunes amb raó, altres, bé, hi ha gent que té molt mal dia. Però, en tot cas, les crítiques, en tot cas, era per la típica crítica de gastar-se els diners en fer això i no fer altres coses. Uh-huh. Si volen una raó pragmàtica, els bancs s'han de mantenir igualment. Per tant, costa molt poc més vernissar de colors que vernissar amb una sola tinta. Dic per a aquells que tenen por que ens gastem els diners. Uh-huh. I després, nosaltres creiem fermament en que la visibilització d'aquest dia, que hauria de ser cada dia, és molt important. I jo, si hagués pogut, hagués pintat tots els bancs de Premià. De veritat, uh-huh, hagués pintat tots els bancs de Premià. Primer, perquè donen alegria i reivindiquen una cosa que és molt necessària. Per tant, aquestes crítiques, hi ha crítiques que te les prens en sèrio i les assumeixes i les acceptes i les entumes i les corregeixes, i hi ha altres crítiques que, bueno, pues, escolta'm, tothom és lliure de manifestar-se com vulgui. D'altra banda, també va ser divertit d'alguna manera que alguns barris del municipi que no tenien pintats aquests passos o aquests bancs ho van demanar també, és a dir, que també hi havia l'altra part i l'altra cara de la moneda que també s'ha de celebrar, no? Sí, ja saps que quan prens decisions no són mai a gust de tothom, és impossible satisfer 28.000 persones amb sensibilitats diferents, amb edats diferents, amb prioritats diferents, amb gustos i dies diferents.
però sí que és veritat que va haver barris que ens van demanar doncs, que això, que es fes extensiu a altres llocs, no només als bancs que havien pintat, uh-huh, o als passos de petons que havien pintat, però crec que el gest és maco, però aquí el que cal són les actuacions, no? Ja t'ho vaig comentar el dia del dimarts, no? Que vam llegir el dilluns, que vam llegir el manifest, que el manifest està molt bé i és tot unes intencions meravelloses, però aquí el que toca és actuar, i jo crec que aquí ja estem actuant, no només pintant bancs, que això té un motiu formal doncs, il·lusionant, però no passa d'aquí, sinó això, doncs, establint convenis amb la Generalitat per tenir una oficina específica aquí, per tenir una tècnica absolutament compromesa amb aquesta causa que està sent un motor molt important a dins de l'Ajuntament, és a dir, per fer coses o tenir una programació, no és ja en un dia, no? Aquí ara gaudim d'una setmana de programació amb cinema, amb teatre, amb la lectura institucional, és a dir, que realment estem donant contingut a la simple lectura d'un manifest. Molt bé, això és molt important. Parlem dels pressupostos participatius. Ja s'ha activat aquesta segona fase. 54 propostes que han passat el primer filtre d'aquests pressupostos. Quina valoració en feu també d'aquestes xerrades tècniques que s'han fet per acabar d'afinar encara més aquests pressupostos o aquestes propostes que van passant de nivell, de fase? Això ho hem fet aquesta setmana i ha estat una de les grans novetats d'aquest procés de pressupostos participatius. És a dir, entre la criba de propostes, perquè les que s'accepten tècnicament, i les votacions que seran al novembre, teniu una part que, on per primera vegada la gent proposant o les entitats proposants de les propostes poguessin, a més ho hem pogut fer presencialment a l'Ajuntament, poguessin explicar a la resta de persones, a tothom que ho volgués, les seves propostes, els seus avantatges, poder debatre, poder discutir les propostes i poder tenir molta més informació, és a dir, fer encara més participatiu el procés. I estem contents perquè hem fet diverses sessions durant tota la setmana, hem tingut gent molt implicada i amb molt de desig de poder explicar les seves propostes, i jo crec que ha enriquit molt el procés. Hem afegit la part humana al que abans es feia doncs, via publicació a les xarxes o publicació en paper i votacions electròniques. Ara tenim una part intermitja que és aquesta proximitat, aquest cara a cara, aquest conèixer les persones que hi ha darrere de les propostes, i a més ens ha servit també per captar, en el bon sentit de la paraula, persones que s'integrin al grup motor, que tenim un grup motor que contínuament està treballant per millorar els processos participatius, no només els pressupostos, sinó tots els processos de participació que es fan a l'Ajuntament. I justament això ens porta a parlar també d'aquesta ciutat intel·ligent, aquesta Smart City, no?, que d'alguna manera s'hi va treballant amb clau de futur, però també ja amb molt de present, no?, i que tens, de fet, com el alcalde molt present des del primer dia, que és en el que també vols treballar i anar avançant des de ja. De fet, això es veu amb el projecte que vam aprovar fa uns mesos, a començaments d'any, de Smart Cities, on hi havia tota una sèrie de projectes amb fitxes definides i amb dates d'execució. Ara que tenim el pressupost, hem de demostrar que som capaços d'anar complint mica en mica aquestes dates d'execució. I, per exemple, una de les coses que segurament entraran a ple de juliol serà l'encàrrec de gestió a l'empresa pública, Primilia Serveis, perquè pugui contractar un professional o una professional que es dediqui a crear per primer cop a la història de Premià de Mar una oficina. Li falta el nom, s'accepten suggerències, ara que estiguen aquí s'accepten suggerències, però volem crear una oficina de, digue-li, transició energètica, d'optimització energètica, és a dir, una oficina dins del Departament de Serveis Territorials que es dediqui a tota la part intel·ligent que té a veure amb l'eficiència energètica, des d'il·luminació a punts de recàrrega de cotxes elèctrics, passant per rec intel·ligent, passant per gestió de big data, etcètera, etcètera, etcètera. Això és un tema tan transversal que falta un referent que pugui aglutinar-ho tot, i amb aquesta iniciativa volem que hi hagi aquest referent i que tothom tingui clar dins de l'Ajuntament que quan parla de temes relacionats amb Smart City hi ha un servei i un punt de referència per poder-ho tirar endavant. Molt bé, i això també suposo que inclou aquesta prova pilot de contenidors intel·ligents que hi ha al barri del Gas. No sé si ja està en marxa i si teniu ja alguna reacció d'algun veí, encara que no sigui de manera oficial, com està funcionant. Bé, això lliga dos mons. Lliga el món de l'eficiència energètica, no?, de l'Smart City, però també lliga el món de l'economia circular. Vull dir, cada cop més ens hem de posar al cap que el millor residu és aquell que no genera. Perquè sempre nosaltres hem crescut, sí, tu més que jo, amb la idea de que el millor residu és el que recicla. És veritat. Però ja hem superat aquesta fase. Reciclant tampoc anirem enlloc. És molt fort el que estic dient. Hem d'acostumar-nos a gestionar el no residu. És a dir, pensar en què fer d'allò que eventualment aniria a la brossa, a les escombraries. Això
conceptes d'economia circular, que en altres països d'Europa, sobretot al nord, ja estan funcionant molt bé. Mm-hmm. Aquí, com a tot Catalunya, hem de canviar el model de recollida de la brossa, hem d'anar a un model de recollida selectiva per intentar evitar al màxim el residu. I el residu que es reculli sigui un residu ja preparat per la seva transformació en energia o transformació en nova matèria primera. L'única manera de fer-ho és abandonar el sistema que tenim actualment i treballar d'una altra manera que incentivi la recollida orgànica, que la tenim a xifres molt baixes, uh-huh. Crec que som la segona o la tercera població per sota del rànquing en recollida selectiva al Maresme. També ho dona la nostra idiosincràsia i la nostra estructura geogràfica. No és el mateix implantar un sistema de recollida selectiva a Argentona, per exemple, que tenen unes xifres altíssimes, que a Premià els carrers no són els mateixos, la densitat de població no és la mateixa. Però hem de començar a treballar-hi. Per tant, aquesta prova pilot, que de moment està tenint gent molt a favor i gent molt en contra, perquè tot el que sigui un canvi de costum amb la recollida de residus, és d'entrada, és anar a la guerra. De fet, quan començàvem a reciclar passava justament el mateix, no? Que la gent ho veia com tot un gran món tenir tres o quatre capses diferents a casa per seleccionar la brossa. Bueno, i tu recordes el reciclatge, però jo recordo baixar la brossa a grans muntanyes, i diré un lloc específic, carrer Doctor Fleming amb Jacint Verdaguer, muntanyes d'escombraries, perquè tu llançaves la bossa d'escombraries a la cantonada. Quan van posar els contenidors, ni t'explico. O sigui, això de posar la brossa dins del contenidor era com una cosa... És a dir, que cada gran canvi de model de recollida d'escombraries implica un refús social. I això ho sabem, i ho hem d'assumir. I ho hem d'anar fent mica en mica, amb proves pilot que tinguin un feedback important, analitzar quin és el feedback de la població, per anar-ho implantant de manera progressiva sense que això generi una revolució. Va haver un alcalde al Maresme fa ja uns anys que va perdre l'alcaldia a prop d'aquí, i no va ser de Premià, a prop d'aquí, perquè va voler instaurar el model de recollida porta a porta amb un refús brutal dels veïns. No? Per tant, nosaltres el que hem de fer és anar fent aquestes proves pilot per trobar el model més idoni i a partir d'aquí anar-lo extenent mica en mica perquè la gent vagi acostumant-se sense grans mals de caps immediates a un nou model de gestió que va a ajudar-nos de dues maneres. Primer, amb el medi ambient, lògicament, per suposat, però també a la butxaca, perquè algun dia haurem de parlar del cànon que un ajuntament paga, en aquest cas el Consorci per al Tractament de Residus Sòlids Urbans del Maresme, per tractar el contenidor gris. I de fet, ara en parlàvem, potser és una tonteria, però recordo una regidora que va haver aquí i m'explicava el que valia un contenidor. I jo pensava que era un preu molt barat, que va ser en aquell moment que va existir aquella moda que es anaven cremant els contenidors, i és caríssim també un d'aquests contenidors. Per tant, també tot ens ha d'anar portant aquesta evolució. Lògicament, els contenidors electrònics intel·ligents encara són més cars. Encara són més cars. Però també entenem que mica en mica amb la pedagogia i amb la sensibilització... El civisme, jo no perdo mai l'esperança, jo estic segur que el civisme anirà en augment, que malgrat que ara pugui haver una percepció que estem en hores baixes, però que anirà en augment i al final hi haurà majoritàriament un respecte absolut pel mobiliari urbà, entre aquest mobiliari urbà als contenidors intel·ligents. Alcalde, parlem també d'habitatge, perquè Premià de Mar és ara mateix la segona ciutat catalana on ha baixat més el preu mitjà del lloguer després de que s'apliqui la nova llei de regulació aprovada al Parlament. Quina és la feina que s'ha fet també des de l'Ajuntament per assegurar que es compleix aquesta normativa en el nostre municipi? Com s'ha regulat? Bueno, nosaltres tenim les dades que ens arriba dels organismes i les associacions que estan vetllant per aquest preu tensionat, que se li diu, que es mantingui, i ens diuen que realment, com tu comentaves, doncs estem amb unes bones xifres. Hi ha gent al carrer que no acaba de veure, però la veritat és que les dades estadístiques, que no són nostres, venen donades per als impulsors d'aquesta iniciativa, ens diuen que a Premià les coses s'estan fent bé. No per part de l'Ajuntament, tampoc ens volem penjar les medalles que no ens toquen, sinó per part dels llogaters, de les agències immobiliàries que estan aplicant realment les coses com s'han de fer. Nosaltres el que hem fet ja, i a més, ho puc dir amb molt d'orgull, perquè nosaltres ja ho hem demanat quan dimarts passat vam tenir Consell d'Alcaldes al Maresme, amb el Consell Comarcal, i el conseller d'Habitatge del Consell Comarcal, en Marc Bosch, demanava als ajuntaments que signessin mocions per demanar això. I dic, no, nosaltres és que estem
nosaltres, com a població de més de 20.000 habitants, ja ens venia donat aquesta denominació de contenció de lloguers, uh-huh. però és que nosaltres ja hem fet la tramitació per ampliar-ho, perquè ho ha de fer cada ajuntament en funció dels seus interessos. Nosaltres això ja ho tenim fet. Per tant, jo diria que ara mateix al Maresme som l'ajuntament que té més avançada la tramitació per mantenir, esperem que sine die, aquesta normativa que ajudi a mantenir uh-huh. els preus de lloguer a Premià de Mar. Parlant d'habitatge, dies enrere deia que és més necessari que mai que Premià de Mar es doti també i disposi d'una oficina de servei d'habitatge comarcal i que torni a funcionar, que torni a recuperar la seva activitat, perquè d'alguna manera doncs, s'ha de garantir que tothom al final doncs, tingui accés no, a aquest habitatge. Bé, això sí, afortunadament ja està funcionant. Durant l'època de pandèmia doncs, es va discontinuar el servei per part del Consell Comarcal del Maresme. Uh-huh. Ja està funcionant, però és que, a més, nosaltres, dins de la redefinició interna que estem fent de serveis socials i habitatge, era una pota no? dels serveis socials, i també, doncs, no ens fa res dir-ho, amb una de les iniciatives doncs, que va portar com a opció Crida Premiarenca a la negociació de pressupostos, doncs volem dotar de més personal propi, no només el que ve del Consell Comarcal, de personal propi, aquest servei d'habitatge. No parlem mm-hmm. només de l'oficina que ve del Consell Comarcal, sinó del servei d'habitatge. Per què? Perquè ens venen a sobre grans necessitats d'habitatge, perquè tenim pel davant el desbloqueig, i ho dic amb bon sentit de la paraula, el desbloqueig d'algunes iniciatives que han de dotar d'habitatge social a Premià de Mar, amb zones que estan per desenvolupar encara, com pot ser Metal·logènia, com pot ser Transmesa, per tant ens tocarà gestionar, jo crec, espero, grans bosses d'habitatge de lloguer o habitatge de venda preu protegit, i que a més nosaltres també estem fent els nostres deures dins de les nostres possibilitats per habilitar doncs, habitatge d'emergència, en situacions, per exemple, de desnonaments, o, per exemple, doncs, intentar fins i tot ampliar el nostre patrimoni immobiliari uh-huh. amb habitatges de protecció, habitatges d'emergència també quan toqui. Molt bé. Parlàvem també d'aquest habitatge i que en moltes ocasions doncs, ens vincula també a la gent més jove, no? I per poder-se moltes vegades emancipar doncs, cal que comptin amb una feina i que tinguin doncs, els seus propis recursos, encara que al final els pares en una primera instància sempre ens acabeu ajudant quan marxem de casa, això és així, alcalde, no es pot amagar al final, eh? Sí, suposo que em tocarà d'aquí poc, em tocarà, sí, no ho dubto. En aquesta mateixa línia està en marxa aquest pla jove que busca d'alguna manera doncs, ajudar al públic més jove a trobar feina i a trobar aquestes primeres les experiències laborals. Sí, acabo de parlar de, uh-huh. de la proposta de Crida Premiarenca. Aquesta proposta parteix d'un dels elements que sí vam negociar i vam parlar i vam aconseguir acotar amb Ciutadans. Ells van demanar-nos doncs, fer o incidir en una part del jovent que normalment una regidoria de joventut no cobreix, uh-huh. ni aquí ni enlloc, perquè normalment el que se'ns diu sempre des dels referents de joventut a la Generalitat i al Consell Comarcal és que joventut és un concepte que abarca des dels 12, 13, 14 anys fins als 30. Clar, clar, un ventall molt ampli. Clar, què fa normalment una regidoria de joventut? Es queda la franja més jove, uh-huh. fins als 18. Entenem que en el moment que ja et fas, ja ets major d'edat, ja tens edat per conduir, ja deixes de ser... Espavilar. Exacte, ja no ets joventut. Aleshores, el que ens van demanar és això, ampliar el concepte, l'excepció més àmplia del mm-hmm. terme, i ampliar-ho fins als 30 anys per poder fer el que la majoria de joves volen entre els 18 i els 30 anys, que és tenir un acompanyament, és tenir una definició de lloc de treball, és poder accedir a una primera feina, és tenir ensenyaments complementaris o formacions complementàries a la seva pròpia formació, és a dir, no sentir-se desemparats i no tenir aquestes dificultats que ara té tot el jovent en general uh-huh. per poder accedir a la seva primera feina, intentar lluitar contra aquest índex tan alt de no treball dels joves a Premià i a tot Catalunya, per extensió. Ara parlàvem d'aquests joves just els que han de treballar per començar a subsistir d'alguna manera, i això m'ha fet recordar també aquesta brigada jove que recuperava enguany, en parlàvem el mes passat encara, doncs sense saber com començaria a funcionar. Entenc que això ja està en marxa i que aquests joves ja han començat amb aquesta experiència o estan a punt de fer-ho, el segon torn. També. Sí, de fet han començat ara, uh-huh. Han començat ara perquè els hi vam donar la benvinguda dimecres, van venir tots amb els seus pares i els hi vaig dir als pares que no calia que vinguessin a treballar, no cal, la presentació sí, però que estaven en bones mans. I creiem que és una molt bona iniciativa, això és el segon any que ho fem i tenim la voluntat d'allargar-ho el més aviat possible i fins i tot intentar estendre-ho en altres àmbits,
perquè crec que és interessant per dos motius principals, per molts, però per dos principalment. El primer, perquè realment donem l'oportunitat d'una primera feina a joves de Premià de Mar. I el segon, perquè els joves de Premià de Mar, quan treballen a la brigada, veuen Premià de Mar d'una altra manera. I la poden estimar una mica més, segurament, exacte, al municipi. Segurament l'aprecien una mica més, perquè saben el que costa mantenir les coses, saben el que significa el vandalisme, saben el que significa la brutícia, saben el que significa reparar coses que havien arreglat dos dies abans. La gent que hi treballa, no? També és la part humana que ajuda que això funcioni i que el municipi doncs llueixi, no? Jo crec que si ells tenen una bona experiència laboral, també es convertiran una miqueta en ambaixadors i podran dir als seus amics, escolta, mira, això, no pugis aquí o no trenquis això, que això costa molt d'arreglar, que això és nostre, que això és de tots, no? I creiem que aquesta funció d'estimar d'una altra manera el teu propi poble, també la compleix aquestes brigades joves, diguem, i per això també estem doblement satisfets amb aquesta iniciativa. Alcalde, aquesta setmana també es feia la recepció oficial del projecte museogràfic del Museu Romà, que de fet la regidora responsable doncs, ens explicava també aquests mappings i aquesta part digital, visual, que ja s'havia estrenat i que també doncs, heu pogut ja veure alguns representants locals. Això vol dir que estem a prop a tocar d'aquesta inauguració i per tant obrir les visites al públic o encara caldrà esperar? Estem en camí, en camí d'obrir. Ara el que ens toca és, com tu bé deies, ja hem rebut aquesta setmana, hem recepcionat el projecte museogràfic, és a dir, perquè la gent ens entengui, el que s'ha fet en una primera fase va ser adequar el jaciment arqueològic, no? I en una segona fase molt ambiciosa, i a més us puc assegurar que ha quedat espectacular, i ja parlo com a comunicador, a nivell de comunicació ha quedat espectacular, com interpretar, perquè no és el mateix anar a veure, amb carinyo, això sí. el nostre tècnic, en Ramon, em dirà de tot, anar a veure quatre pedres, no? És que hi ha un jaciment romà, bueno, sí, però no sé interpretar què hi ha aquí, que veure el museu tal com l'hem deixat preparat. La gent veurà una reproducció en 3D de què era aquella casa, com era aquella casa, podrà fins i tot ser partícip d'escenes quotidianes en diferents èpoques de la història d'aquell jaciment, i a més podrà després visitar el jaciment en si, entenem molt millor què és el que està veient allà dins, no? A més és un espai que ens habilita un lloc ideal per fer altres coses, per fer concerts de petit format, per fer trobades, és a dir, que guanyem un espai molt maco i molt significatiu a Premià de Mar. En els pròxims mesos el que hem de fer és fer proves pilot amb visites en àmbit molt controlat per veure com funciona l'engranatge. És un muntatge audiovisual que va molt acotat, és una coreografia i, per tant, hem de tenir molt clar que en el moment que obrim s'ha d'obrir bé. I si hem d'esperar un mes, o hem d'esperar dos mesos, o hem d'esperar tres mesos, ho esperarem i farem totes les proves que faci falta. Però això ha estat un desig meu, que he traspassat a tot el meu equip, que en el moment que s'obri el públic ha de tenir una experiència impecable al Museu Romà. Perquè el millor ambaixador del Museu Romà ha de ser la persona que visita el Museu Romà i surti al·lucinat d'allà i ho digui a les xarxes, li digui al veí, li digui al germà, li digui a la cosina, que digui, has d'anar allà, perquè això no té pèrdua. De fet, alcalde, no ens avançarem i esperem que la gent ho pugui veure i jutjar per si mateix, però recordo l'entrevista que vaig fer a l'arquitecte que se'n va encarregar d'aquesta museïtzació i ens va dir, de fet, en antena, que segurament estem davant d'un dels millors museus que hi ha a Catalunya i segurament també a Espanya. Esperarem a veure'l, però les expectatives són molt bones. Jo soc dels que va veure museus quan viatjo i he vist, evidentment, no pots comparar-ho a Pompeia. Lògicament, no? Lògicament. No pots comparar segons quins mosaics que hi ha a Sicília o a Mèrida, coses que són molt significatives. Clar. No? Però a nivell d'experiència museogràfica, el que tenim ja a Premià de Mar rivalitza amb qualsevol museu de primer nivell en aquest àmbit. I després d'haver vist com funciona, no tinc cap por a afirmar-ho d'aquesta manera. Aquest espai que, com bé deies, i de fet els que ja l'hem pogut veure en alguna imatge, com bé dius, convida també a que s'hi puguin dur a terme un altre tipus d'activitats, és a dir, que es converteixi en un espai polivalent que pugui acollir doncs, altres tipus d'activitats culturals. Està pensat per això, també. Sí, i a més, no deixa de ser una mena com de retorn als orígens. Aquella casa, originàriament, el seu primer ús semblava que era això, un lloc de trobada per poder fer festes, per poder fer balls, per poder fer... És a dir, que no deixarà de ser un roda al món i torna al Born 2.000 anys després, que aquell espai recuperat i museïtzat també ens serveixi per tornar
a una activitat lúdica i una activitat cultural com estava prevista en el moment que es va construir, no? Segons es diuen els historiadors. Dos temes, alcalde, abans d'acabar, li volia demanar també una valoració d'aquesta primera platja apta per a gossos que ja està en funcionament. Com estan funcionant aquestes primeres setmanes, que a més ha coincidit gairebé amb l'inici també de la jornada de bany de les persones, clar. Sí, bé, això depèn de què li pregunti, si et dirà una cosa o dirà una altra. Nosaltres estem molt contents. Primer, perquè era una reivindicació que va sortir dels pressupostos participatius de l'última edició, per tant, era una de les coses que ens quedaven pendents de fer. I després, perquè crec que compleix amb la reivindicació d'una comunitat molt important de persones a Premià de Mar que tenen mascotes i que, donada la legislació regular, la legislació, diguem, ordinària, no podien tècnicament portar els gossos a la platja. Ara sí, a Premià es pot. Després hi ha qui demana, doncs, tanques molt altes, fons, dutxes, sabó i un xiringuito. Arribarem fins on arribarem. Però, lògicament, s'ha qüestionat, per exemple, que el cost d'aquella actuació no correspon al cost que es va posar al pressupost participatiu. Jo crec que la gent hauria fet també l'exercici de pensar que allò s'ha de mantenir. Clar. O sigui, que aquells diners no són només per posar, com s'ha dit, quatre pals i quatre... No, són quatre pals que s'han de mantenir, és una neteja que s'ha de fer, és un manteniment que s'ha de fer. Per tant, aquells diners no són per posar quatre pals, són per garantir que aquella platja es mantingui sine die com a platja per gossos, per mascotes i pels seus amos. No? Per tant, nosaltres en fem una lectura molt positiva. Alcalde, últim parla l'alcalde abans de començar aquestes vacances, que ja hem dit que són vacances sempre entre cometes i molt pendent de l'actualitat. La ràdio, i n'hem de parlar encara que sigui en aquests darrers minuts, s'ha celebrat ja aquest procés selectiu que en parlàvem fa just un mes. A partir d'aquí, entenc que comença també un camí de canvi en aquesta emissora, en el qual ens estan escoltant els nostres oients i ciutadans de Premià de Mar. Jo espero que sí. Jo espero que sí. De fet, jo en tinc moltes ganes. Ho havia comentat alguna vegada, a micro tancat i a micro obert, no? Jo he estat aquests 3 anys regidor de comunicació, però no era el regidor de la ràdio, perquè la ràdio és primer les serveis i tenia una gestió autònoma amb total independència, no? Per tant, a més, tu pots saber, millor que ningú, jo no he incidit mai en el que fa o deixa de fer la ràdio. Però ara les coses canvien. Ara tindrem un nou director, una direcció renovada, amb un projecte sota el braç, amb una perspectiva a uns anys vista, amb unes instal·lacions a cavall entre un lloc i un altre, sortint d'una pandèmia que ens permet, és una oportunitat única per redefinir què volem ser de grans. Molt bé. Què volem ser en el futur. I aquí esteu convidats, evidentment, tot el personal de la ràdio, tota la ciutadania i tots els professionals de prestigi que estan al voltant nostre i que ens poden també fer un cop de mà a redefinir aquest model. El que no volem és perdre el pas i volem tenir uns mitjans de comunicació independents, com ho heu estat sempre, potents, com mereix Premià de Mar, i a l'última onada de la tecnologia, perquè la tecnologia s'ha democratitzat d'una manera que ens permet fer això, fer un streaming amb uns mitjans que, bé, segurament, amb diferències, no difereixen gaire del que pot tenir un mitjà molt més gran a Barcelona. Per tant, a més, com a periodista, no és el meu compromís només com a alcalde, sinó com a exdirector de la ràdio, com a extreballador de la ràdio, com a exvoluntari de la ràdio i com a persona absolutament vinculada al present i al futur d'aquesta ràdio. Molt bé, doncs treballarem perquè això acabi sent així. Darrers segons d'aquest programa, no sé si vol desitjar bones vacances als oients i també doncs als vilatans de Premià de Mar. Jo, sobretot, els vull desitjar molt bona festa major. Molt bé. Fer el típic Glòria Sant Cristòfol, encoratjar-los a que participin a la festa major, demanar disculpes perquè no tindrem plaça per tothom i realment doncs, no hem sabut fer millor perquè les circumstàncies ens han obligat a fer-ho d'aquesta manera, però és molt més, els puc assegurar que és molt més del que podríem haver fet fa 3 mesos. Per tant, de nou, la felicitació a tots els voluntaris, entitats, tota la gent que ha fet possible de nou retornar al carrer amb mesures, però retornar al carrer aquesta festa major i sobretot que la gent s'ho passi molt bé, amb mesura, però que s'ho passi molt bé i, lògicament, a continuació, bones vacances per qui les pugui fer. Molt bé. Per últim, referència a la samarreta que porta, vinculada també, lògicament, sí. Glam Sant Cristòfol o Sant Glam Cristòfol, Glam millor Cristòfol, dit. Glam Cristòfol, això haig d'agrair als companys del Sounda, del Sound System, a l'Àngel, al Ramonet i al Xavi, que és sempre el cinquè bit, el que queda a l'ombra, que m'han deixat estrenar la samarreta. Ells l'estrenen la setmana que ve, però és la samarreta que fan cada any amb motiu de Sant Cristòfol i avui m'han deixat estrenar-la en exclusiva. Per tant, estic fent una mica de promoció també d'un dels programes far de Ràdio Premià de Mar del Sound System. Doncs, si la voleu veure, ens cerqueu també el canal de YouTube i veure aquesta entrevista en format vídeo. Alcalde Rafa Navarro, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres i ens tornem a escoltar de nou al setembre. Que vagi molt bé. Gràcies. Fins la propera. Gràcies.